Femke en het zwarte gat dat haar sok opvrat. Aquesta és la meva recomanació per aquest Sant Jordi. Tothom sap què són els forats negres, però és un concepte que no tenim incorporat en el nostre imaginari a l'hora d'explicar històries. Sempre hi trobem estrelles, planetes, el mateix univers, però no els forats negres. Amb aquesta història, en Batche Saibesma i en Diego Cohen ens expliquen les aventures de la Femke, que un dia, mentre dorm, li desapareix un mitjó per la finestra. Comença una sèrie de viatges i aventures per tot l'univers a l'hora de trobar el seu mitjó i es va trobant diferents cossos celestes fins a trobar-se davant d'un forat negre. Si volem despertar una mica la curiositat dels més petits de la casa, podem veure aquest conte amb aquestes il·lustracions tan maques i una història molt sorprenent. Que tingueu un bon Sant Jordi. Trobar-se davant d'un forat negre. Si volem despertar una mica la curiositat dels més petits de la casa, podem veure aquest conte amb aquestes il·lustracions tan maques i una història molt sorprenent. Que tingueu un bon Sant Jordi.